Bé, bon vespre. Bon vespre. En primer lloc dic que tenim el hàndicap de que les persones que avui presentem la seva obra, una poetessa i una artista plàstica que treballen de manera des d'una amistat i un sentiment que genera la seva acció artística compartit, després ho explicaré una mica, doncs no són gent de la nostra ciutat. I això a vegades és un hàndicap i organitzem actes doncs, que són poca gent. Però no ens importa perquè creiem que una de les funcions d'aquesta tribuna és no quedar-nos tancats amb la reiteració quotidiana del que ja sabem i del que ja ens coneixem, sinó intentar, tot i que és difícil i a vegades doncs, costa, intentar generar xarxa i enllaços que ens permeti enriquir-nos a la gent que ens movem amb aquesta entitat, que perdem hores i que d'alguna manera doncs, ens obrim a la curiositat, encara que siguem pocs, ens obrim a la curiositat. I el sentit d'aquest acte que fem avui, un dia plujós i un dia una mica complicat, és aquest. És a dir, no limitar-nos pel fet de que sapiguem que no fem allò de la convocatòria del Tot Reus, sinó que fem una convocatòria més modesta a la gent que d'alguna manera està oberta a la curiositat. Bé, per mi és una curiositat, jo vaig acceptar obrir l'acte, una mica doncs, de dir, bueno, farem la salutació com a directiu de la secció, i m'he trobat doncs, que hi ha unes coincidències que m'obliguen, unes coincidències personals, d'atracció per l'obra d'aquestes persones, que m'obliguen a dir alguna cosa més que el que seria el protocol de dir, bueno, teniu la tribuna, teniu el centre de lectura i quan acabem l'acte podeu comprar el llibre, que és un llibre molt ben editat, que té l'encant doncs, de tindre les il·lustracions fetes en paper japonès, però estan ben recollides i els poemes doncs, estan ben presentats, etc. I té un preu superabsequible, que ho fan servir per la causa, és a dir, si compreu el llibre elles ho donaran la caixa. Era la funció que jo tenia, però jo no me vull obrir a dir alguna cosa més. De la lectura que he pogut fer d'algun dels poemes, que són poemes sense títols, que no són poemes denotatius, en el sentit de que ja t'expliquen el que volen dir, que això passa sovint, i bones vegades com l'activitat artística pedagògica, que pot servir per explicar als nens i a les nenes coses, però que perds l'encant de descobrir intel·lectualment el que aquesta obra et vol mostrar. Vull dir, no són denotatius, tenen una atmosfera doncs, que no explica coses, però sí que fa aflorar un estat d'ànim, un estat d'ànim que neix d'un moment, diguem-ne, ho puc dir, perquè del poema això sí que ho diu, de ràbia, d'enuig, de dolor i de desig de lluita i de confrontar doncs, uns fets que es consideren injustos. El títol potser sí que és el més denotatiu del llibre, que és Hostatges polítics, que doncs volem lliures els nostres presos polítics, també podria ser un bon subtítol amb aquest llibre. Però fora del títol, la lectura d'aquests poemes que no presenten títol, que són relativament breus, concentrats i amb una pulcritud de no, diguem-ne, de no explicar coses concretes, etc., sinó de deixar anar un estat d'ànim, doncs crec que és un element positiu amb aquest llibre. Llavors aquest llibre, a més, neix, ja ho he dit abans, d'una amistat, us consta, no?, m'ho heu dit que sou amigues,
d'uns unes il·lustracions nascudes no de manera com a lectura dels poemes, sinó de manera paral·lela. D'alguna manera, els poemes d'alguna manera també estan induïts per l'observació de les il·lustracions, sembla ser. Per tant, és una manera diferent de generar aquesta experiència artística que suposa la creació d'aquest llibre. És a dir, és un llibre que no és un llibre de poemes, però és un llibre de poemes, és un llibre que d'il·lustracions artístiques, però no és un llibre d'il·lustracions artístiques, és a dir, hi ha com una simbiosi i una retroalimentació. És a dir, els dibuixos, jo no sóc crític d'art, però jo de Madola només voldria dir que és un artista que a mi m'agrada molt, vull dir, és ceramista, la seva, diguem-ne, jo de l'ofici, perquè jo crec que, a veure, l'artista d'alguna manera jo crec que també és ofici, és ofici, a vegades són oficis esotèrics, jo deia, és l'ofici de l'alquimista d'alguna manera, perquè com juga amb foc i la terra i el fang es converteix a través de la manera d'aplicar la pigmentació, de tractar-la, a més té una cosa que és molt poc burgesa, la Madola, que no fa gerrets per posar-ho al rebador, perquè siguin macos, per fer un lluïment. No és burgès, perquè fa una obra potent, una obra dimensionada, una obra que fins i tot a vegades juga amb una dimensió oberta, amb l'espai. Semblen moltes de les ceràmiques que fas estan més pensades per l'àgora pública, sovint, que per estar en un espai tancat i d'això, no? Més difícil explicar-ho, però qui vegi una ceràmica de Madola la reconeixerà de seguida. I un cop la reconeguda té una cosa de l'artista que genera alguna cosa personal i jo crec que té l'ofici, perquè és important. A vegades l'art, vivim en un món de dispersió, no hi ha cànons, però hi ha una cosa que sí que crec que hi és, que és l'ofici, la capacitat de dominar el procés de creació, que és un procés de creació que no és, com ho diria jo, a partir d'una recepta que s'ha de posar tal, sinó que és un procés de creació tel·lúric, per això he fet servir aquesta paraula alquimista. Llavors, quan veus aquestes obres, tenen una gran potència i normalment no es veuen molt, però jo vaig tenir la sort de veure-les al Terrària que es va fer a Montblanc, que fan cada any, vaig quedar enamorat i fins i tot doncs, vaig escriure una miqueta modestament sobre aquesta artista. I avui m'ha fet molta il·lusió doncs, que s'hagi fet aquest llibre amb aquestes il·lustracions que no són decoratives en el sentit de, és a dir, són fam d'impacte, d'input davant d'un fet que provoca una resposta, diguem-ne, combativa, per entendre'ns. M'agradaria que m'expliquéssiu si són retrats o són retrats. I, doncs, juguen amb uns colors, jo, per exemple, aquest blau, l'he vist amb ceràmica, en l'entranya de la ceràmica, perquè també hi ha l'entranya interna, etc. I és molt, també forma part del que és la personalitat de l'artista que aflora amb la seva obra, quan aquesta obra està fora de l'artista, d'alguna manera. Vull dir que són unes il·lustracions molt interessants i la poesia que les acompanya doncs també és una poesia que jo li demanaria que llegís algun poema, perquè és una... Jo no els vull llegir, perquè jo llegeixo molt malament els poemes, els invito a que el compreu i que el llegiu, però és una poesia que permet
adonar-se de l'estat d'ànim, del lloc, del poeta que el genera, però tampoc aquest jo se't diu d'una manera explícita, una manera com si fos un fullet de propaganda política, podria ser, m'entens? És una cosa subtil, però aquesta cosa subtil no deixa de ser combativa i no deixa de ser coherent amb el títol d'aquest poemari il·lustrat, que és Hostatges polítics. D'alguna manera dic que aquesta casa, siguin quines siguin les ideologies que dels consorcis que es mouen, ja sabeu que la casa és molt plural, però sí que han fet sempre gala d'estar oberts, de ser una tribuna útil a les reivindicacions justes, com poden ser la reivindicació de que en aquesta democràcia que estem patint, que podríem anomenar la segona restauració borbònica, doncs que hi hagi una plataforma on se pugui fer una lluita, alguns cops massiva, però d'altres cops potser minoritària, però amb sentit, doncs jo crec que és una funció que pot fer el centre de lectura, que ha fet el centre de lectura i que continuarà fent, que avui estem fent amb la presentació d'aquest llibre i que a més és coherent amb la tradició que neix dels seus fundadors d'aquesta entitat el 1859, quan pretenien generar elements d'emancipació en aquell moment amb els elements de la societat més humils, més populars, a partir de la cultura i de l'ensenyament. Doncs hi ha una tradició de no caure en ser un casinet, de jugar al bridge o de jugar a cartes, tenim prohibit jugar a cartes, etc. Una tradició d'intentar obrir-se als debats vius a la nostra societat, i avui en dia el tema dels presos polítics és un debat viu que pot ser tractat des d'una visió política, una visió social i també des del punt de vista de l'artista, que és el que està, tant sigui poeta com artista plàstic, que és el que està situat en les fronteres del que se'ns, en les fronteres de la realitat, perquè ens permet avançar amb una mirada diferent als fets que estem vivint, i amb el temps aquests fets que estem vivint a vegades pot ser útil contemplar-los de la persona que els ha viscut amb aquesta frontera des de la creació artística, des de la creació literària. Jo m'heu de perdonar perquè tinc un discurs sempre una mica recargolat, però les tres coses que volia dir, dic que és un llibre que neix d'un impuls davant d'un fet injust, un impuls de resposta, que es fa de manera artística, de manera subtil i sense caure en un discurs denotatiu, que si fóssim aquí, estiguéssim aquí en una tribuna política, doncs seria, tenim que ser molt denotatius i dir les coses tal com són, sinó de manera que permeti deixar constància del que estem vivint, expressar el que senten els artistes que ho han generat, i després dir que el centre de lectura doncs no deixarà de fer coses perquè siguin minoritàries, sempre que siguin coses de qualitat, que tinguin sentit artístic, com el que estem fent avui. Per tant, moltes gràcies, Montse Sens, moltes gràcies, Madola, i bé, espero que hem vingut de Premià de Mar, que és lluny, però bé, la nostra entitat us acull modestament, amb afecte i simpatia. Jo no voldria res més que demanar-vos que utilitzeu la tribuna, que ens llegiu algun poema, que ens expliqueu el perquè i que ens expliqueu una mica la mecànica de com s'han generat aquestes il·lustracions que, més que acompanyar, han cogenerat aquest llibre. Gràcies. T'ha engegat això? Sí. Sí? Sí. Bé, primerament m'agradaria dir una cosa. Tu no tens engegat, em sembla? Sí. Ja està? Primerament m'agradaria dir una cosa, que ell ha dit de que no érem de la zona, però jo us tinc a dir que els meus orígens són d'aquí,
El meu pare es deia Joan Domingo Abelló i aquest Abelló era del Mas Abelló d'aquí del Molà i del Lloà, aquesta zona, i jo sempre he tingut molt de carinyo amb això i inclús doncs, he fet alguna obra que es diu Mas Abelló, o sigui que hi ha una mena de lligam entre els de Premià de Dalt i els de la zona de Reus. I jo també, vull dir, la meva família del meu pare són del Marroig, aleshores des de petita que passo per aquí Reus, moltes vegades no hi passo de llarg, que m'hi he aturat, he donat voltes, i abans sí. Amb ella dic, des de que han fet la vora aquesta per fora ja em perdo per l'interior de Reus, no? Però ara quan hem entrat, també m'ha fet molta gràcia perquè he vist Mas Abelló, que em fa la feta que unes cases noves, una urbanització. M'ha fet molta il·lusió perquè d'alguna manera vinc d'aquests orígens. Bé, això a banda, també m'agradaria explicar-vos, tu has comentat una cosa que trobo que m'ha agradat de sentir-la i que segurament és veritat. Jo, la meva obra és una obra per estar en els espais públics. Diria que si algú de vosaltres és una mica lluny, evidentment per vosaltres, però una vegada teniu ocasió, el cementiri d'Arenys de Mar, que hi ha enterrat en Salvador Espriu, doncs quan van fer el centenari del seu naixement, el Salvador Espriu va ser la persona que em va presentar la meva primera exposició, el 1966 a Barcelona, a l'Ateneu. I llavors ella em va fer una presentació que molt interessant per mi, sobretot en aquells moments, i quan va ser el seu centenari del seu naixement vaig voler retre-li un homenatge i fer una obra basada en els 40 poemes del llibre de Cinera. Llavors, en el cementiri estan encara instal·lats, fa d'això 5 anys, però l'Ajuntament hem anat fent pròrrogues perquè es quedés instal·lat en allà i està instal·lat encara les 40 obres que fan referència a un fragment dels poemes del llibre de Cinera. Vull dir que, i jo vaig dir quan vaig fer aquesta exposició que si aquesta era la meva última exposició em donava molt per satisfeta perquè realment és a on ha d'anar a parar la meva obra. M'ha fet gràcia que tu veiessis, després va venir la de Montblanc, o sigui encara n'he fet una altra darrere i ara en aquests moments en tinc una a la Bisbal, en el Museu Terracota de la Bisbal. Però bueno, tot això una mica per explicar-vos que la meva feina més que fer dibuixos és fer volums, fer escultures, però a mesura que van passant els anys me'n vaig donant compte de que no tinc tantes forces i de que dibuixar també em produeix molt de plaer i realment doncs també puc dir moltes coses en un paper, no cal que sigui una peça tan gran, o sigui ho combino una miqueta de tot. I la història va venir d'aquest llibre perquè amb la Montse havíem dit temps enrere que faríem una feina conjunta, no sabíem què, faríem una feina conjunta i no. I jo que no sóc gaire valenta en quant a donar la cara amb una manifestació perquè m'atonyinin, doncs, però sí que agafo un paper i una pintura, una tinta, un llàpid o no sé què i dibuixo i guixo tot el que em sento a dintre de la injustícia d'aquests moments que estem passant, no? Llavors, un dia vaig fer tots aquests dibuixos, diversos dies, però vaig fer tots aquests dibuixos i era un quadernet de 50 fulles de paper japonès. De les 50, 34, que són els que hi ha aquí, i 16 van anar a les escombraries perquè em va semblar que no eren interessants. I aquests 34 dibuixos, doncs li vaig trucar a la Montse i li vaig dir, escolta, vine-te'ls a mirar, perquè tinc uns dibuixos que m'agradaria que els veiessis, sense dir-li el què. Només que tenia aquests dibuixos. I llavors la Montse va venir, se'ls van portar, i a la nit em va enviar un correu, o em va telefonar, ja no recordo exactament, i em va dir, per què els has fet aquests dibuixos? Al cap d'uns dies. Al cap d'uns dies, perquè jo portava
cosa escrita. I per què els has fet aquests dibuixos? I li vaig dir, home, els he fet per tot això que està passant i per tota aquesta gent, per totes aquestes injustícies que estem veient. I no és que siguin retrats específicament de persones, sinó són sentiments de gent doncs, que pateix. I són tot gent que pateix, perquè no solament tenim els de la presó que pateixen, el dia 1 d'octubre van patir molta més gent, van patir físicament, no? I la Montse em va dir, és que jo ho he entès així mateix. Sí. I llavors diu, ja sé el que faré. Bueno, al cap d'uns dies em va enviar per correu electrònic els poemes i li vaig trucar i li vaig dir, Montse, m'he emocionat perquè com ha sigut capaç d'explicar aquesta història a través de la poesia, no? I llavors em vàrem parlar i vam dir, és un greu que això es quedi en una feina entre tu i jo i no passi a més gent, no? Que no ho pugui veure més gent, perquè no ho editem. I ella, com que és de l'Associació de Relataires, doncs va veure la possibilitat d'editar-ho, ho vam editar i per Sant Jordi va sortir. I doncs aquí el teniu. Vull dir, la portada és, forma part d'una col·lecció d'uns llibres, d'uns dibuixos sobre Catalunya, i a dintre, diguem-ne que la portada no és de la sèrie aquesta, eh? Però a l'hora de fer la portada ens va semblar que era una portada prou atractiva com per fer-la, com per posar-la aquí. I una mica això, us haig de dir que n'hem fet 500 llibres, sí. I encara doncs ens sembla que ens en faltaran, que 500 llibres de poesia. 600, ja, hem perdut el compte. 600 llibres de poesia, doncs són molts, no? I estem realment molt contents. Els hi hem fet arribar a tots els polítics, els hi hem fet arribar amb uns a través de correu a les presons, altres a través de la família fora, i la Montse ha portat aquí algunes contestes que tenim d'ells que realment són molt maques. Bé, aquesta és una mica la història del llibre, Montse, ara, sí. Ara la segona part. Sí, la segona part. La part vista ja des de mi. Quan jo vaig veure totes aquestes imatges posades allà sobre una taula, que les vam posar sobre una taula, i em van impactar realment veure-les totes juntes com ara estan penjades en una exposició que estan ara en la Bisbal, que és l'exposició que volíem portar aquí i va coincidir que està penjada a la Bisbal, eh? Doncs impressiona veure-les totes juntes, no? Amb un mural en allà, i clar, de seguida ja em va sobtar per dintre. Estàvem vivint tots els moments aquells que havíem acabat de passar l'1 d'octubre, tots aquests moments, i clar, quan jo vaig escriure també vaig escriure el que duia dintre, no? I realment, quan portava mig poemari allò escrit, dic, deixa'm trucar la Madola, a veure, dic, si jo estic escrivint per una banda i ella, que ho dubtava, no? Però dic, almenys que l'encertem totes dues, i sí, evidentment, quan li vaig dir, coincidíem totes dues, no? Llavors va ser quan vam muntar l'exposició allà a la biblioteca amb totes les imatges i els poemes, i va ser quan vam dir que això no es podia quedar aquí. Vam fer el llibre, i abans de Sant Jordi, quan el vam treure, just quan estava a impremta, va ser quan van tancar la resta, no? I llavors sí que veureu, em perdones? Sí. En el primer llibre la dedicatòria va a pocs. Aquí la dedicatòria la vam haver d'allargar a les següents edicions del llibre que hem fet, eh? I en el primer llibre ja vam haver de posar aquesta separata on ja hi havia tots els noms de tots els empresonats i els exiliats. A poc a poc vam anar fent, vam dir que també vam coincidir que el benefici d'aquest llibre havia d'anar a la Caixa de Solidaritat per a les famílies. Aquesta era la nostra aportació a la causa i com a mínim aportàvem part econòmica i part sentimental i una miqueta de consciència, no? Si amb això acabam de fer conscienciar una miqueta la gent de que tenim gent empresonada i que no els podem deixar allà, doncs ja ens sentim prou satisfetes, no? I tant. I si a sobre ajudem a no les famílies, amb la part econòmica encara més. I així va néixer aquest poemari, aquest llibre. Hem anat fent més edicions, bueno, més reimpressions del llibre perquè ens quedàvem sense. Ara per venir aquí vam imprimir 100 més, però ja ens en queden un poc. Els anem, clar, repartint a dintre, com que els repartim, sincerament, posem o els venem a 10 euros o posem un full a dintre on hi ha les adreces perquè la gent
escriguin els polítics, perquè de debò que agraeixen molt, ja veureu com agraeixen qualsevol carta que se'ls envia, l'agraeixen moltíssim, saber que des de fora se'ls recorda i saben que no estan sols. I també posem aquí el número de compte, vull dir, quan l'hem repartit som conscients de que la gent ja fa un ingrés pel seu compte, llavors sabem que d'una manera o altra va a parar a la caixa de solidaritat, que nosaltres portem la caixeta i després va a parar allà, no? I res, així és com neix el llibre, així és com circula, i si acabats aquests 100 n'hem de fer 100 més, en farem 100 més, eh? I ja està, si voleu també dir-vos això, que totes les cartes els hi vam enviar a tots, els van rebre menys la Carme Forcadell i la Dolors, ens van venir retornats del Calameco els llibres dient que van posar a més una creueta a sota de les tres que posaven la creueta, ells la van escriure, la van marcar, i no se acepten libros por correo. Doncs ara, tal qual vam rebre el sobre de retorn, els hi vam enviar ara, on estan ara, explicant-los-hi, i ens van respondre també unes cartes molt maques, que us en llegirem alguna, o algun fragment petit, més que res, perquè veieu, en aquestes cartes ells ens donen ànims a nosaltres. Arriba un moment, que les llegíem i pensàvem com pot ser que ells des d'allí dintre encara ens... Sí, vull dir, les teniu aquí, si les voleu mirar també, o si no en llegirem alguna, I algun poemet podríem llegir-vos també, no sé què més dir-vos, vull dir, us llegirem algun poema, alguna carta... En Cuixart, aquí hi ha la del el Jordi Turull, vull dir, totes les guardem com un tresor, no? I tant. El Joaquim Forn, totes. Totes. No, totes, cada una és diferent, no? Però el Quim Forn, per exemple, al final també em recalca o em remarca dos versos del poemari. Diu, ens han afusellat la llibertat, però no l'esperit d'un poble. Això són dos versos i ell me'ls marquen aquí a la carta, no? Clar, alguns els coneixem més que d'altres, però... Aquesta del CIC és del Carles Duarte? Ah, sí, aquesta és del Carles Duarte, també ens ho va agrair. Aquesta, justament aquesta, no, és dels... però la tinc junt amb les altres, no? Més o menys, o la Carme Forcadell mateix, ara, clar. Diu, estimades Montse i Madola, moltíssimes gràcies pel llibre, pel vostre suport, solidaritat i estima. Malgrat el patiment i sacrifici, estic convençuda que la raó, la democràcia i la justícia triomfaran i ens retrobarem en llibertat. Una immensa abraçada. Ells mateixos ens donen ànims, no? Vull dir, benvolgudes Montse i Madola... Sempre les fa en paper groc. Gisela, a tu mateixa, si vols. Sí, diu, us agraeixo el que hagueu fet arribar el llibre Hostatges polítics, que ja havíeu enviat al Calameco i us van retornar. Allà no deixaven passar cap llibre. Es veu que la lectura podria ser una arma d'atac. Alguns els van retornar i altres s'han perdut pel camí, que ara vam tenir sort que ens els van retornar. Sí, sí. Montse, els versos i la poesia que tu fas servir per revelar-te a mi em donen pau i esperança. Gràcies, Madola. Les teves il·lustracions són l'expressió clara del pensament en la lectura. Gràcies. Una gran abraçada. Lila i groc, Dolors Bassas. Fragment d'aquesta, aquesta és del Raül Romeva, que em diu que li agrada molt la poesia i tal, és un gran lector de poesia. I diu, enmig de tanta ignomínia, la humanitat de gestos com el vostre ens reconforten i ens fan tenir encara molta més força, energia i convicció. Per això us dic, ells mateixos ens donen ànims a nosaltres. Jo quan llegia les cartes pensava, no pot ser que nosaltres els hem d'animar i són ells des de dintre que encara ens animen a nosaltres. Per això penso que no els hem d'oblidar, que estan allà, no hem de normalitzar aquesta situació, perquè no és una situació normal. Hem de seguir lluitant, hem de tirar endavant i ajudar-los i treure'ls d'allà, tard o d'hora, com sigui. Bé, jo, si us sembla bé, com veig que sou una mica renuents a començar a llegir la vostra obra, si us sembla bé, començaré llegint dos poemes que a mi m'han agradat i després, amb el compromís, cadascuna de vosaltres llegirà amb alguns. Perfecte.
A veure si ho faig bé, perquè aquest és l'altre. Entenc el silenci com una pregària al vent que russola trista pel meu rostre. Empalideix el semblant de les hores en aquesta ponderada espera que ens oprimeix dia a dia. Es tanca de nou el cadenat i a la presó dels meus ulls resten les imatges del present. Aquest present que ara ens empresona. Una altra que també m'ha agradat, o sigui, la tria sempre és una cosa subjectiva, a vegades diu que de la subjectivitat d'allò del poeta es passa, si la poesia és bona, la subjectivitat del lector. Bueno, fem aquest exercici. Ràbia als ulls, coratge i tremolor. En la veu de l'espill, la impotència descarnada desvetlla en mi la fúria i l'abdicació. Una batalla es genera dins meu, ajuda'm a alliberar-me. I per fer-ne tres, que és un número també cabalístic, mirada confusa, propòsit precís, tossudament dempeus. Ara sí, sí, passo ara la paraula. Aquests m'han agradat, per això els he llegit. Jo, per exemple, ahir vaig anar a una emissora de ràdio a parlar d'aquest llibre i em van fer el mateix, el que em feia l'entrevista, i em va preparar una selecció de poemes, els he portat, dic, mira, ja tinc una tria feta, no? I quan vaig llegir un d'ells, pensava, jo he escrit això, i fora de context no l'entenia, clar. Quan vaig obrir el llibre, realment, el poema havia d'anar acompanyat de la imatge, perquè jo cada poema em vaig inspirar en aquestes imatges, i per això em costava d'entendre'l en aquell moment, O sigui que cada poema, si no veieu la imatge també, a vegades costa, no?, d'entendre. Per exemple, jo us llegiré aquest. La lluna dorm sota l'esguard d'un sol principi esclòs del repte. Hostatge de la tirania, allibero els sentiments d'aquesta angoixa interminable que anomenem llei. No entenc qui permet el dictamen de la por en aquest saqueig disfressat de democràcia. Ens han afuixellat la llibertat, però no l'esperit d'un poble. La justícia cega, la lluita continua. Aquests són els dos versos que em remarcava en Joaquim Forn. Jo m'agradaria llegir-vos aquest, que és el número 1, el que comença, que diu: manca raonament al món quan s'empresona la veu. Veu que denuncia l'arrest de les idees en aquest esdevenir ferotge que es manifesta. De reull contemples la fosca i el lament s'encalla com un nus a la gola. I és un personatge que només té un ull. Jo també m'agrada molt aquest, perquè em recorda la imatge aquella que tenim tots de l'Oriol Junqueras portant el seu fill a escola. Vull dir, em sembla que ens ha quedat gravada a tots, no? Sí, sí, i llavors per mi em va sortir aquest, no el porta a l'escola, però em diu: la mare em conta un conte i em diu que avui tampoc vindràs. Cerco en el conte un heroi i esbrino com alliberar-te. És el que em... Aquest a mi també m'agrada molt, que diu: un llamp travessa el cos. Mireu el dibuix primer. Un llamp travessa el cos, l'olor de pluja fina m'acompanya i m'abriga el pensament. El somni fugaç i atrevit em desvella l'ànima. Balances que equilibren el do preuat de la honradesa, veredicte sotmès a la tirania del jou. També és una cosa equilibrada de balances. Sí. I amb aquest, per exemple, ensenyo una mica la imatge, també m'imaginava a dintre d'una cel·la, no? Què pots fer dintre d'una cel·la tantes i tantes hores, no? Passejo les rajoles de la cel·la, una a una, i volto a l'inrevés la meva pena. Grinyolen els sentits de la veritat en aquesta illa anomenada llibertat. Un do a la mar traspua pel nostre marcit, el rostre marcit de l'esperança. La pols cobreix els núvols grisos en tota la seva fondària i el temps va passant sense immutar-se. Perdut en aquesta illa, endreço les restes del naufragi. Clar, és una miqueta també a vegades posar-te dintre la pell d'ells, vull dir, veient les imatges, inspirant-me en les imatges, amb el que sabíem d'ells i tot el que estava passant. A vegades vas escrivint el que tens a dintre i surt així. Els versos surten així, no? A mi també m'agrada molt el que tanca el llibre, que és amb aquest dibuix,
que diu: crec en la paraula llibertat, exilat més enllà de la tempesta. La solitud m'acompanya dia a dia, en aquest indret exhaurit del temps, que s'esglaia abans de fitar l'horitzó. Ítaca és a tocar. La presento, la imagino. Navego descalç per sentir la terra sota els peus i el vent al rostre que m'allibera del jou. Vinc cap a tu, espera'm. És un poema esperançat i la imatge també té com una calma que va cap a Ítaca, no? I ara buscava aquest, que és el que em va sobtar ahir, que no sabia de... Buscava la imatge, però ni la trobo, tu. Aquest d'un cel, d'un déu imaginari. S'ha anat a parar. Aquest també és molt bonic, és molt curt, però és molt bonic. Diu: mirada confusa, propòsit precís, tossudament dempeus. Aquest a mi també m'ha agradat. Aquest que us comentava abans, el poema aquest que havia escrit i no fora de context, del seu context, em perdia, no? Al veure la imatge, és aquesta. És aquesta imatge, clar, llavors. Diu: un cel d'un déu imaginari redibuixa la imatge de la vida, el semblant de l'equitat, trista i nua, que es desvetlla a l'alba. Sense la imatge, per mi aquest poema no era res, no? Quan el vaig llegir em faltava la imatge. Aquesta també. Aquesta. Diu: ressegueixo amb el dit les escletxes interminables d'una llàgrima, el relleu d'un paisatge inadvertit, les paraules escrites d'un poema i en el palmell de la mà les línies marcades del meu destí. Ja no sé si els hem llegit o no, però en llegiré un altre. També és aquell que... Sí, perquè se'ls llegim tots. No, tot. Els se sabreu tots. Després tindran ganes de tenir-los. Tristesa de pluja absent que mulla el jaç on habita. Dins la cel·la fosca de la nit sento la veu dels meus fills. Lluny, per abraçar-los, desconec l'harmonia que els acull. La llibertat s'ho val? Em qüestiono cada dia si els mots que s'eternitzen són els vells sons que ens duran a la victòria. Sento el plor dels meus fills. La llibertat s'ho val. Aquest, quina pàgina és la... Quin? Aquest que has llegit ara? 50. 50. Aquest voldria dir que està fet amb tinta i llavors està amb aigalí de la tinta i vull dir que sí, fa aquesta cosa de la tinta que cau i tristesa de la pluja absent, vull dir, la Montse li va trobar la història del dibuix, no? Clar, és que m'inspirava amb els dibuixos, a part de tota la història que ja sabíem i tenia dintre, els dibuixos parlaven també per si sols, no? Importaven escriure aquests versos. No sé, voleu algun més o voleu fer alguna pregunta, voleu fer alguna cosa? Si voleu fer alguna pregunta, és complicat, doncs un llibre que es presenta, potser fem la forma tradicional, que és dir: teniu el llibre, és un objecte que neix de dues artistes que han treballat conjuntament, i que passa a ser un objecte que són imatges i un objecte que són paraules i que el teniu al vostre abast. Si ho voleu comprar, us ho signaran, i si no, doncs només dir que moltes gràcies per ser avui aquí a Reus i que, doncs mira, hem fet un acte íntim, però crec que és un acte que té sentit, perquè és un acte que crida perseverança. Hi ha lluites, hi ha combats que demanen dues coses: una és l'esperança i una altra és la perseverança. Doncs, d'alguna manera, avui estem perseverant amb l'esperança i amb un reclam de llibertat. La llibertat davant dels hostatges polítics de Madola i Montse Assens.
Jo també us diré que a veure, a banda de tenir-lo aquí físicament el llibre, si el voleu el podeu adquirir, però si el voleu veure el podeu llegir també directament a la web de la Madola, que em sembla que és madola.cat. Sí, madola.com. .com, madola.com. Sí. A dintre de l'apartat on hi ha catàlegs, allà trobareu tot el llibre sencer. I el PDF del llibre. Sí, el podeu. Jo normalment no ho dic quan se fa la presentació, perquè és anar en contra de la venda, però també el tenim a la biblioteca de l'entitat. Vull dir, qualsevol soci el té a la seva banda. En aquest cas, a mi vendre'l, sí que ens agrada vendre'l perquè va directament aquí, però jo entenc que hi ha moltes butxaques que no poden. Vull dir... No. Però si arribem a la consciència d'aquesta gent que el llegeixen, ja és el que volem arribar també, no cal fer la despesa, vull dir, la despesa la fa qui pot per ajudar les famílies dels nostres hostatges polítics, no? Però el podeu veure a la biblioteca, el podreu llegir a la biblioteca, el podeu descarregar el PDF per internet i el podeu gaudir igualment, eh? Està al vostre abast. Molt bé, bona nit i moltes gràcies.